que ens heu fet i una mica incidint el darrer punt que apuntava el senyor Espadaler, no? El paper de la seguretat privada. No? És a dir, nosaltres entenem que en aquesta comissió també té sentit, no? I que al final doncs, la seguretat ha de ser més àmplia, no s'exerceix només des dels cossos policials i és evident doncs, que en activitats com les que vostès representen, doncs, la seguretat privada té un paper important. Hem vist també episodis de certa conflictivitat per part de vigilants privats, no? I sí que voldríem saber doncs, com valoren vostès la situació actual de la seguretat privada, què és el que podríem fer des d'aquesta cambra, no? A nivell legislatiu, o què és el que hauria d'impulsar el govern doncs, per tal de millorar també la situació o la forma com treballa, o el rol o el paper que ha de desenvolupar la seguretat privada en complementarietat, en coordinació amb els cossos de seguretat públics. Per tant, si poden fer alguna reflexió al respecte d'això, els ho agrairem. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Parés. Ara torna a Junts per Catalunya el senyor Peralbo. Gràcies, presidenta. També, com han fet els diputats que m'han precedit, agrair-los sincerament i moltíssim la seva presència avui aquí. També, com s'ha dit, crec que és una mirada imprescindible per tal d'entendre i després poder treure conclusions en una comissió d'estudi com aquesta. També és una pregunta un camp per explorar la seva opinió aquest del tema de la seguretat privada que tenia anotat. Especialment vostès han parlat de la formació dels agents i també d'aquests vigilants de seguretat i controladors. Potser una formació, no sé, un punt especialitzada. M'imagino un controlador en un aeroport que potser poca cosa té a veure, o almenys segur que té un nucli que tot és control, seguretat, vigilància, però llavors hi ha un punt d'especialització, no sé, a veure si vostès han treballat i han pensat què ens recomanen que podem proposar. De la intervenció del senyor Torrents també m'ha sorgit la pregunta de les seves interessants reflexions sobre aquest anàlisi que feia, que m'ha semblat molt interessantíssim, de veritat. Li volia preguntar, més enllà del nostre entorn més immediat, a nivell europeu, això vostès, no sé si tenen contactes amb altres entitats del seu sector, segur que sí, saber si és un fenomen, fins a quin punt és local, més general, fins a on si estem davant d'un canvi o si estem davant d'un fenomen de quina magnitud, en aquest sentit, i si té algunes especificitats més del nostre país, que potser no passen a França, etc. Ja m'entén, per allà on vaig la pregunta. Llavors, una pregunta també que he vist que representa les sales de concerts. Voldria saber si hi ha algun matís, suposo que és molt semblant, però segur que tampoc és el 100% exacte, si gremis de discoteques, de sales de festes, concerts però no en sala, si aquí hi ha també diferències a l'hora d'afrontar les qüestions de seguretat que vostès hagin pogut parlar i si també ens pot fer les seves reflexions en aquest sentit. I de la mateixa manera també agrair-li al senyor Gené les seves reflexions. Són segurament més en clau el que vostè representa, Barcelona i el seu sector. Evidentment entenc perfectament, clar, Barcelona, la gran Barcelona té unes problemàtiques de gran ciutat metropolitana. Evidentment aquesta dicotomia entre prevenció i actuació més de reacció sempre ha existit. Suposo que la virtut està en trobar els equilibris. El que és evident és que no sé si tant és un model aquest de la Policia Nacional o dels Mossos d'Esquadra com potser una evolució de la manera de treballar les seguretats, però en qualsevol cas que nosaltres creiem molt en la prevenció, segurament, encara que sigui molt sofert, però aquella frase de millor prevenir que curar, em sembla que és aplicable, i també en aquest sentit fer-li notar que, amb tota l'empatia, no me malinterpreti, és només per aprofundir en el debat i anar-hi reflexionant. El dret de manifestació
té un punt de derecho de pataleo, que en dèiem també abans, que és dret a molestar. Ho tinguin present a vegades perquè que en aquest debat no perdem molts de llençols amb la conquesta de molts de drets que han costat molt. I és clar, i això jo ho entenc perfectament, jo que vinc de províncies, a Barcelona, sigui especialment molest per dir, sempre... Però és que sovint el dret de manifestació es busca expressament. Llavors, fins a quin punt? És com el que parlàvem abans de la prevenció i de la reacció a l'hora d'afrontar les actuacions de la policia. Doncs aquí també hem de trobar aquest equilibri, però bé, que també existeix aquest dret a molestar d'alguna manera, o almenys a fer-se visible, i per tant això només es pot fer segurament forçant una mica això. Però en qualsevol cas, com molt bé l'ha dit el diputat Espadaler, entenem que aquí segurament hi ha tota una experiència que s'ha de treballar en mediació. Vostè ha apuntat un cas i segurament aquí és allà on segurament tenim un gran camp per córrer i aprofundir. I en aquest sentit m'ha semblat, acabo ja, presidenta, que veig que s'acabava el temps, molt bones les reflexions que ens ha fet, de la mateixa manera que aquesta reivindicació que ahir vam traslladar a la Comissió de Justícia de més efectius pels jutjats, fiscalia, etc. Moltes gràcies a tots dos per les seves reflexions. Gràcies, diputat. Ara és el torn d'Esquerra Republicana. Té la paraula el senyor Homrani.